Lloret de Mar és la seu escollida per entrenar a futbol i passar les vacances per part d'un equip dels Estats Units. Venen en concret d'una universitat d'Ohio i estan preparant aquí la propera temporada de la Lliga Esportiva Universitària Americana. Volíem estar a prop de Barcelona. Hem vist el Barça jugant amb l'Arsenal. Aquesta és una zona molt bonica, propera a la costa. El grup el forma més d'un centenar de persones entre jugadors de 19 a 22 anys, entrenadors i familiars. Fins al 12 d'agost estan allotjats a l'hotel Guitar Rosa. Oferim un servei integral a través de la nostra agència de viatges, de Guitar Incoming Service, que els ofereix tota mena de serveis per respondre a les seves necessitats, des d'excursions fins als desplaçaments, la gestió dels camps, i aquí és molt important el binomi amb Lloret Turisme, que de fet va de la mà amb nosaltres i és molt important la tasca que fa en aquest sentit. Els jugadors nord-americans apassionats al futbol s'ho estan passant molt bé aquests dies a la destinació. Sí! El futbol me da una familia fuera de la casa, es un amor, una pasión. El futbol es algo hermoso, me daron muchas oportunidades de conocer muchos hermosos lugares como este. M'agrada la idea de ser un equip. No és una sola persona, has de treballar conjuntament com a unitat sencera. Intentem que això es reflecteixi en el nostre equip. L'equip de la Ohio Northern University, conegut com a Ossos Polars, combina els entrenaments al camp de futbol municipal amb partits a fora, visites pel territori com a Barcelona, Tossa o Sitges.